El sud-est asiàtic davant el repte de mantenir el creixement enfront als aranzels de Donald Trump. Les economies de l'ASEAN fixen objectius ambiciosos mentre fan front als nous aranzels dels Estats Units d'Amèrica i a un entorn global cada cop més incert. Les economies del sud-est asiàtic han demostrat una notable resiliència davant crisis passades, com la de 1997, la pandèmia o l'augment de tipus d'interès de 2022. No obstant això, l'última ronda d'aranzels imposats pel president Donald Trump amenaça amb esdevenir una prova crucial per a la regió, en un moment en què països com Vietnam, Indonèsia i les Filipines aspiren a taxes de creixement pròximes o superiors al 8% anual. El cas més destacat és el de Vietnam, que ha augmentat el seu objectiu de creixement del PIB per a 2025 al 8%, malgrat ser un dels països més castigats pels aranzels recíprocs nord-americans, amb un gravamen del 46%. Indonèsia, per la seva banda, pretén assolir aquest mateix llindar de creixement anual abans del 2029, segons el compromís del president Prabowo Subianto. Les Filipines han fixat un objectiu oscil·lant entre el 6 i el 8% per al període 2025-2028. Tanmateix, institucions com OCBC i Natixis avisen que aquests objectius podrien ser massa optimistes. A Indonèsia, per exemple, les polítiques recents orientades a la despesa social i la revisió del sistema fiscal podrien limitar el marge per a grans inversions. Vietnam manté una posició més favorable gràcies a l'impuls en infraestructures i a la captació d'inversió estrangera directa, però també afronta riscos evidents per la seva alta dependència exportadora. Els analistes coincideixen que els nous aranzels dels Estats Units d'Amèrica, sumats a l'alentiment econòmic xinès, representen una doble amenaça per a la regió. Malàisia, Singapur i Vietnam, amb fortes connexions comercials amb la Xina, són especialment vulnerables a una reducció de la demanda externa final. Això podria frenar les exportacions i comprometre les previsions oficials de creixement a curt termini. Segons alguns analistes, les previsions prèvies als aranzels situaven el creixement de Vietnam al 6,7%, el de les Filipines al 5,9% i el d'Indonèsia al 5%. Ara, aquests objectius semblen difícils d'assolir. Tailàndia i Singapur, amb objectius més modestos, també poden veure's afectats per l'escenari global, tot i mantenir previsions contingudes d'entre el 3 i el 5%. Tot i els obstacles, el sud-est asiàtic manté una capacitat d'adaptació que ja ha estat demostrada en dècades anteriors. Les reformes estructurals, la diversificació econòmica i una classe mitjana en expansió podrien contribuir a reforçar la resiliència de la regió. Però per assolir els seus objectius, aquests països hauran d'afrontar els nous reptes amb estratègies realistes, ajustades a un entorn global molt més volàtil i competitiu. En definitiva, el sud-est asiàtic afronta una etapa decisiva per consolidar el seu creixement, amb objectius ambiciosos marcats per països com Vietnam, Indonèsia o les Filipines. Tot i la seva capacitat d'adaptació demostrada en crisis recents, els nous aranzels nord-americans i l'alentiment de l'economia xinesa posen a prova la solidesa del model exportador de la regió. Els analistes alerten que les previsions podrien ser massa optimistes, però confien que, amb reformes estructurals i estratègies realistes, la regió pot continuar sent un pol de dinamisme en l'escenari global. Aquesta és una càpsula informativa de l'Infopunt. Si vols donar suport a aquest projecte informatiu en català, et convidem a fer-te mecenes d'Infopunt a la nostra plana Patreon. Ens trobaràs a patreon.com/Infopunt. Us esperem a la propera píndola informativa.